coincidir l'Arcàdio Viveres i la Miriam Echezarreta amb la MACTA, perquè en el dia d'avui en diferents entitats teníem programat la presència per un cantó de la Miriam i per l'altre cantó de l'Arcàdio. I el que ha passat aquí a la plaça és tan gran que és impossible seguir mantenint les activitats en els locals tancats quan aquí ja ho veiem. I vam preguntar a la Miriam si estava d'acord, va dir que no tenia cap problema, perquè era exactament igual. I llavors el que hem fet és respondre tot això amb un acte comú que possiblement no sigui la millor fórmula, perquè podria ser millor que cadascú ho expliqués en dies diferents, però com que ja ho teníem tot concretat així, ens ha semblat una bona feina fer-ho junt. De cara a presentar-nos, ja està el que es fa en aquests casos, que és mires a internet, comences a tenir una sèrie de currículums, d'informació, i al final he decidit que els presentem dient que no els portem aquí perquè siguin catedràtics d'universitat, sinó perquè són activistes dels moviments socials des de fa molts anys. Busquem hàbits en altres indrets, la paraula o la imatge precisa que il·lumini, encara que sigui fugazment, els contorns del paisatge on estem acampats. 24 d'alguns a l'hora que va. Importantes
es que tomemos conciencia de la necesidad de formarnos más y más cada vez y que hoy sea un hecho más, pero que no sea un hecho único, sino que haya otros hechos más adelante y que sigamos trabajando conjuntamente en la misma línea. Algunas cosas que supongo que todo el mundo sabéis, pero que a veces se nos pasan un poco. Y es pensar que estamos viviendo en una sociedad capitalista y que una sociedad capitalista tiene un objetivo fundamental, solo uno, que es el obtener beneficios para los propietarios del capital. Y eso va a marcar absolutamente toda la dinámica económica y toda la dinámica social. Como sabemos, en estas sociedades el capital contrata el trabajo y con ese trabajo contratado se producen los bienes y servicios que necesitamos o que podemos comprar. Pero hay una característica que importa y es que las decisiones las toman los capitalistas. Es curioso que no nos damos cuenta, pero si viniera un extraterrestre le podía parecer extraño que en una fábrica con 4.000 obreros o 2.000 o 500 hubiera tres personas que tomaran las decisiones y que además esas tres personas no fueran las que trabajaban. Pero realmente hemos llegado a asumir de tal manera esta sociedad que nos parece completamente normal esa distribución. Pero no es normal, es fruto de una organización social. Y son los capitalistas los que toman realmente las decisiones de producción. Otra de las características a recordar es que el capital acude siempre allí donde los beneficios sean mayores. Esto está muy claro. En Tarrasa, antes los beneficios los tenía la empresa textil y después esos beneficios se fueron a otros sectores. Y últimamente todos sabemos que los beneficios estaban en el inmobiliario y han estado en el inmobiliario mientras eso ha sido útil. Indudablemente, cuando el inmobiliario ha dejado de producir beneficios, han desaparecido rápidamente los capitales de los beneficios. Y el último punto en este contexto es que el capital necesita siempre crecer. Siempre. El capital tiene el crecimiento como si fuera la respiración. Porque compiten entre sí y la forma de competir entre sí es a través de la inversión. Y la inversión lleva al crecimiento. Y esto es interesante porque ahora cuando a veces hablamos del decrecimiento, que es un asunto, que es un tema que es extremadamente interesante, que quizá tendríamos que hablar otro día, no nos damos cuenta que al hablar del decrecimiento estamos negando que realmente eso puede existir en el capitalismo, porque en el capitalismo siempre se tiene que crecer y cuando no se crece pasa lo que está pasando ahora, que es que hay una grave crisis con muchos problemas para las familias trabajadoras y un tremendo índice de paro. Yo no os voy a explicar mucho cómo surge la crisis económica porque hemos hecho una pequeña distribución del trabajo entre Arcadi y yo y él os va a explicar más dónde y cómo surge la crisis económica. Pero muy rápidamente explicaros que hay dos aspectos en la crisis y que muchas veces nos olvidamos de uno de ellos. ¿Es verdad que esta crisis que estamos viviendo? Bueno, primero, en el capitalismo siempre ha habido y siempre habrá crisis. Las crisis son inherentes al capitalismo. El capitalismo no puede existir sin crisis. No puedo explicar ahora por qué, pero si hubiera luego tiempo y quisiéramos charlar sobre ello, podríamos hacerlo. Pero estas crisis se manifiestan de formas diferentes en distintas épocas históricas. Y ahora todos sabemos que se ha manifestado principalmente a través del mecanismo financiero. Pero no nos engañemos, el mecanismo financiero, del que luego os hablará Arcadi muy bien, no es el único elemento. Son dos elementos importantes los que nos han traído esta crisis. El mecanismo financiero por una parte, pero por otra parte la caída del poder adquisitivo de la población generado por la caída de los salarios desde la crisis de los 70. Y de esto no se habla. Se habla mucho de la parte financiera y no se habla tanto de la caída de los salarios. Normalmente, porque si la caída de los salarios está en la base de la crisis, una de las formas de resolverla sería aumentando los salarios, y de eso ya os imagináis que no tienen ningún interés en hablar. Pero no nos olvidemos de la caída de los salarios que está en la base de la crisis. Esos dos elementos son los que están que han generado la crisis actual. Y la crisis actual llegó en un momento, en 2008 sobre todo, se empezaron a hundir los sistemas financieros en Estados Unidos
y después por una serie de elementos que tampoco podemos entrar a hablar hoy, esa crisis financiera y esa crisis de los salarios, que toda Europa había tenido salarios decrecientes, toda esa crisis empieza a expandirse por el mundo entero. Y ante la gravedad de esa crisis, que parecía que se hundía el sistema financiero y por ello el sistema económico, sobre todo en Estados Unidos, pero en el mundo entero, todos sabemos que aquellos capitales y aquellas empresas que llevaban 40 años diciendo que el Estado no tenía que tomar parte en la vida económica, de repente se abrazaron al Estado y dijeron: papá Estado, ven a ayudarnos inmediatamente. Y el papá Estado acudió a su ayuda, porque una de las funciones del Estado es ayudar a que se reproduzca el sistema para el beneficio de los que siempre tienen beneficio en el sistema. Y entonces los Estados y los bancos centrales, el Banco Central Europeo, en el caso del Estado de la Unión Europea, por ejemplo, todos sabemos que han proporcionado enormes ayudas a las instituciones financieras para salvar el sistema financiero, lo decían. Y lo han hecho con dinero público. Y el dinero público quiere decir que es dinero nuestro, porque ese dinero se reúne a través de los impuestos que nosotros pagamos. También han ayudado sobre todo a los bancos y también a algunas grandes industrias. Esto ya lo sabemos. Lo que se nos olvida a veces es que han gastado una enorme cantidad de dinero en eso, pero no están gastando en ayudar a la población. Es decir, cuando uno ve a la gente desahuciada, por ejemplo, que no puede pagar las hipotecas, podría perfectamente esperar que el sector público le diera alguna ayuda, como ha dado la ayuda a los bancos. Iremos viendo, pero todos sabemos que eso no se está produciendo. Y el Estado, el apoyo del Estado a la economía, se tiene que financiar. Lo que han hecho en estas finanzas es dar cientos de miles de millones, no solo para salvar a los bancos, sino para salvar a los banqueros. Un sistema de sociedad moderna como las nuestras necesita un sistema financiero. No se puede hundir un sistema financiero si no se tiene otro preparado. Y eso lo tenemos que tener en cuenta. Lo que pasa es que tener un sistema financiero no requiere salvar a los financieros, que es lo que ha pasado en esta crisis. Es decir, se hubiera podido perfectamente tener un sistema financiero de tipo público. Y sin embargo, lo que se ha optado es por salvar el sistema financiero privado de los grandes capitales. Entonces, tenemos que tener en cuenta que ahí se han dedicado enormes cantidades de dinero. Otro elemento que ha llevado a gastar mucho dinero por parte de los estados ha sido el tener que pagar el subsidio de paro. Los parados no cobran mucho dinero. Hay gente que dice: uy, es que la gente no quiere trabajar porque vive bien. Yo no conozco un simple parado que no esté dispuesto a tener un empleo si se le ofrecen un empleo decente. Pero resulta que, aunque no se dé mucho subsidio de paro a cada uno de los trabajadores, cuando hay 5 millones de parados, la cantidad que hay que dar es muy fuerte. Y entonces, el segundo bloque de gastos importantes en el sentido de la crisis ha sido el subsidio de paro. Es decir, que si por un lado contamos toda la cantidad de dinero que se ha dado a los bancos, que es mucho mayor que la que se gasta en el subsidio de paro, y por otra se cuenta el subsidio de paro, que también es importante, los dos juntos suponen que el gasto del Estado ha aumentado mucho en estos últimos años por culpa de la crisis. Pero con la crisis aumenta el gasto, pero disminuyen los ingresos. Porque, como decía antes, el Estado solo tiene ingresos del sector público, perdón, de los impuestos. Y los impuestos los pagamos los que trabajamos, los que compramos y unos poquitos aquellos que tienen beneficios, pero muchos menos. La mayoría de los impuestos los pagamos la gente de a pie. Si la gente de a pie tenemos una crisis importante, entonces se pagan menos impuestos. Y también el capital tiene menos beneficios y paga menos impuestos. De hecho, el año 2009 se han pagado entre el 18-19% menos de impuestos que lo que se pagaban antes. Y España ya es un país, y no me riñáis, pero es verdad, que donde se pagan pocos impuestos. Algún día tendremos que hablar del tema de los impuestos bien despacio. Pero entonces, ¿qué pasa? Que los impuestos han bajado, los ingresos del Estado han bajado y los gastos han subido. Con lo cual, el Estado no tiene dinero. Cuidado, que voy a matizar eso en un minuto. No tiene dinero y lo que va a hacer es endeudarse. Y el Estado pide prestado, primero dentro del país y también fuera del país.
la diferencia entre lo que ingresa y lo que gasta ha ido aumentando. Pero aquí quiero hacer una aclaración muy importante. La diferencia entre lo que ingresa y lo que gasta ha ido aumentando. ¿Por qué ha aumentado el gasto? Y no se ha hecho absolutamente ningún esfuerzo por aumentar los ingresos. Es decir, los impuestos a los ricos han ido bajando en los últimos 20 años, en lugar de haber aumentado, que era lo que hacía falta. Por lo tanto, cuando nos dicen que no hay dinero, es verdad que no hay dinero, pero no hay dinero porque no se quiere recurrir allí donde tendría que cogerse el dinero, que es en aquellos que tienen mucho dinero. Pensad, de todo lo que se produce en el país, la primera gran división es entre lo que va al trabajo y lo que va al capital. De todo lo que se produce cada año en este país, lo que va al trabajo está bajando y ahora es el 46%. Y lo que va al capital es el 54%. Y los dos tienen que pagar los gastos al Estado, no hay nadie más regala. De los gastos del Estado, de los impuestos, paga mucho menos el capital que el trabajo. Entonces, cuando dicen que no hay dinero, yo planteo, de ese 54% que va al capital, ¿por qué no se puede tener mucho más? Cuando la transición, pleno capitalismo, no era otra cosa, pero cuando la transición se montó un sistema fiscal, que la escala más alta del IRPF, los que más dinero ganaban, del trabajo y del capital, tenían que pagar un 56% de impuestos. Ahora solo se paga un 42%. Y nos dicen que no hay dinero. ¿Por qué no volvemos al 56% para los ricos? Es una cosa bastante mala. Y quiero llamar vuestra atención al escándalo que supone que hoy, en el Parlamento de este país, se ha aprobado el eliminar el subsidio de herencia, que es poco dinero, y por eso dicen que se puede eliminar. Pero eso es un escándalo en un momento que están escatimando hasta el chocolate del loro a la sanidad y a los demás servicios. Bueno, entonces, no hay dinero. Entonces, evidentemente, el déficit, es decir, la diferencia entre los gastos y los ingresos, están mirándolo solo por el lado de los gastos y dicen, como la diferencia aumenta, lo que tenemos que hacer es disminuir la diferencia, recortar el gasto. Yo diría, y espero que vosotros digáis conmigo, lo que hay que hacer es aumentar los ingresos. Porque la deuda pública en España mucho estos últimos años, pero no es demasiado alto. Fijaros que la deuda pública en el Estado español es del 60%, no llega todavía al 60% de lo que se produce cada año en el país. Es bastante, pero no es mucho. Sin embargo, si miramos a cualquier otro país, veremos que la deuda pública es mucho más alta. Alemania tiene el 73% de deuda pública y nosotros 60%. Francia el 76%. Italia el 114, Bélgica el 112. Es decir, que realmente no es que nosotros tengamos más deuda pública, sino que hay otros elementos que voy a comentar en un minuto. Porque la deuda pública española no es muy alta. Lo que es muy alta es la deuda privada del Estado español. Es decir, son los bancos y es las grandes industrias. España ha tenido durante muchos años, a cuenta del euro, un déficit en lo que comprábamos del exterior. Es decir, hemos estado comprando chucherías que a lo mejor vienen de China y vendemos menos de lo que compramos. Y eso sí que es una deuda, y esa deuda viene de hace más de 20 años. Siempre España ha tenido ese problema, pero sobre todo últimamente esa deuda había aumentado mucho. Y esa deuda la tienen las empresas, que son las que nos venden los trastos. Yo no elijo cuando voy a una tienda qué me ofrecen. Entonces, esas empresas tenían mucha deuda. Éramos el primer país en porcentaje de deuda de las empresas. Pero además, durante toda la época de la burbuja inmobiliaria, los bancos españoles pedían créditos a los bancos extranjeros
que de esa manera ellos pudieran dar más y más créditos aquí. Pero ahora esos créditos se tienen que pagar y esos créditos se deben. Y por lo tanto, la deuda privada, por el déficit que teníamos del comercio exterior y por lo que se han endeudado los bancos, es el 170% de lo que realmente se produce en el país. Y esa es mucho más alta. Y en el capitalismo, las leyes están hechas para que al final, si los que deben son los privados, sin embargo, se le obliga al Estado a responder de esa deuda privada. Y esa es la que nos está complicando a nosotros la vida. No sé si queda claro. Una deuda privada, una deuda pública relativamente baja, pero una deuda privada enormemente alta. Y esta es la que ahora el Estado es responsable y el Estado se tiene que hacer cargo. Cada vez era más difícil financiar esto, porque cada vez el déficit ha ido creciendo. En este momento el déficit público había sido hasta el 11 y pico% el año 2009, está bajando el año 2008, está bajando un poco ahora, pero poco. Y lo que está pasando es que los grandes capitalistas mundiales, eso que le llaman mercados para disimular, pero que son los grandes capitalistas mundiales que le prestan al Estado español, empiezan a decir: el Estado español no nos ofrece confianza. En medio hay todas las empresas de evaluación, etcétera, pero no tenemos tiempo para hablar de ello. Y entonces hay otro elemento que también importa mucho para lo que está pasando en España. Y es que España durante muchos años tiene un sistema productivo de producción de riqueza real, de producción de casas, de producción de automóviles, de producción de máquinas, de producción de hospitales, de producción de escuelas, que es muy débil. Este es nuestro gran problema. ¿Por qué, aunque Alemania tenga el 73% de deuda, no importa? Y sí importa que tengamos nosotros el 60%. Fundamentalmente porque los mercados, los capitalistas mundiales, saben que Alemania tiene una gran capacidad de producción y nosotros tenemos la producción de automóviles, que no se vende uno, la producción de pisos, que llevamos 1,5 millones parados, y finalmente los turistas, que realmente están contentos los del turismo de lo que está pasando en el norte de África, porque los turistas no irán y vendrán aquí. Esa es la fuerza de nuestra economía. Frente a eso, indudablemente, los mercados dicen: miren, no nos fiamos de ustedes. Pero no son solamente los mercados. Lo que tenemos que tener en cuenta es que junto con los mercados hay unas instituciones públicas, que es lo grave, capitalistas mundiales, como el Fondo Monetario Internacional, como la OCDE y como la Unión Europea, que refuerzan lo que dicen los mercados. Y no nos hagamos ilusiones, esas organizaciones internacionales están apoyando a los grandes mercados de capitales mundiales. Y entonces le dicen a España: usted tiene que disminuir su gasto público para que pueda pagar no ya la deuda, sino los intereses de la deuda. Y aquí tenemos, muy brevemente y de forma muy sucinta, la explicación de las retalladas, la explicación de los recortes. El Estado español se encuentra que, como no quiere aumentar los ingresos, esto es lo que ellos no dicen, como no quiere aumentar los ingresos, no puede hacer frente a los gastos y, por lo tanto, tiene que retallar de la sanidad, tiene que retallar de la educación, tiene que retallar de los servicios sociales, tiene que recortar del salario de los funcionarios y tiene que recortar de las pensiones o congelar las pensiones de los jubilados. Es decir, que la cuestión de la deuda en la que se incurre por incapacidad o por no tener voluntad de hacer una reforma fiscal a fondo es la que está causando todo el problema con la presión de las instituciones internacionales y particularísimamente con la presión de la Unión Europea. La Unión Europea está trabajando durísimamente, forzando a España, que tiene que tener menos gasto para que podamos pagar, yo digo que los intereses, porque la deuda es impagable. Entonces, de ahí que el año 2010, empezó en febrero, en mayo se hizo más, el gobierno estableció lo que se llama el plan de austeridad. Lo primero que hizo fue disminuir el presupuesto estatal. Por eso se han disminuido los presupuestos comunitarios también, y además hizo la reforma laboral, porque cuidado, no son los impuestos, los trabajadores no vamos a pagar más porque nos paguen menos,
Es decir, no vamos a pagar la deuda si nos rebajan el salario. Luego eso demuestra claramente que algo pasa más que pagar la deuda en el diseño de disminuir los salarios. Entonces, esto, la reforma laboral, la disminución de del presupuesto y la reforma de las pensiones, que otra vez es una cosa que no va a arreglar el tema de la deuda, porque la reforma de las pensiones es algo que se hará poco a poco y que empezará a funcionar a partir del 2013 y poco a poco. Entonces, se ve con cierta claridad que el objetivo no es pagar la deuda. Nos dicen que es para pagar la deuda y para que no aumente el déficit, pero ese no es el objetivo. Con eso fueron las primeras medidas. A finales de diciembre se hicieron otras medidas, entre las cuales os acordaréis muchos, que fue el eliminar los 426 euros que se pagaban a los parados que no tenían otro subsidio. Se eliminaron todas las demás. Es una pena que no tengamos la posibilidad de mirar fotografías, porque hay algunas que dicen muchísimas cosas. Bueno, entonces, es el acuerdo económico y social. Estas son medidas que se han hecho después del acuerdo económico y social y algunas que todavía se están pactando. Es decir, los poderes fácticos de este país están pactando este tipo de medidas. Los empresarios están muy contentos y los políticos y los sindicalistas institucionales parece que también. Todo esto tiene tiene dos problemas esencialmente, para ir diciéndolos rápidamente. El primer problema es el deterioro de nuestras condiciones de vida. Están eliminando el estado de bienestar y disminuyendo los salarios y deteriorando las condiciones de trabajo. Entonces, es el deterioro de nuestras condiciones de vida, aparte del paro. Pero además, el otro problema importante es que están avanzando hacia una eliminación de todos los derechos sociales. Solamente unos pocos datos de la economía española que sigue sin mejorar. Porque el otro problema muy grave es que las medidas que nos están haciendo sufrir y que nos están haciendo sufrir mucho son unas medidas que no van a resolver los problemas. A veces los políticos nos dicen, no, esto es como la quimioterapia. El cáncer es una enfermedad grave, la quimioterapia es un remedio brutal, pero te cura. Bueno, este no es el caso de las medidas que se están tomando. Con las medidas que se están tomando, solo puede ser cada vez más difícil pagar la deuda. Y esto lo dicen hasta los economistas convencionales. En la letra pequeña de los diarios están de acuerdo en que cada vez es más difícil pagar la deuda. Tenemos 4.700.000 parados oficiales. Ha habido 300.000 desahucios desde el 2010. La economía sumergida está en torno al 20%. Por supuesto, los beneficios empresariales han aumentado, los salarios de los dirigentes han aumentado, de los dirigentes económicos más que de los políticos, los sueldos de los altos directivos, la historia de la telefónica la sabemos todos. Es decir, los problemas no se han resuelto ni se van a resolver con estas medidas. Y entonces, probablemente nos podemos preguntar, bueno, pero ¿por qué entonces todo esto? Y yo tengo de lo que yo estudio y del análisis que yo hago, solo se me ocurre una visión dura, importante, pero que hay que decirla. Y es que claramente todo este diseño, que no es solo del Estado español, sino es de toda la Unión Europea e incluso los Estados Unidos están haciendo lo mismo, es un ataque frontal de los grandes capitales del mundo a las clases trabajadoras del mundo, pero también, sobre todo, de los países ricos. Y este ataque frontal va a hacer que esta crisis sea permanente. No sé si le habéis oído a la propia ministra de Economía que dice, no, el paro tardará unos 10 años en arreglarse. Bueno, no es broma, ¿eh? Y ya dicen que el año 2011 aumentará el número de parados hacia el invierno. Ahora quizá como es verano disminuirá un poco con todo el trabajo precario de los hoteles y del turismo. Pero lo que hay detrás de todo esto, yo creo que es claramente un diseño para deteriorar los salarios y las condiciones de trabajo de los trabajadores y para eliminar el estado del bienestar.
y que esto es un ataque permanente, que no es un ataque temporal, que nadie se haga las ilusiones de que vamos a llegar al año 2006 en otros 2 o 3 años. No vamos a llegar porque lo que nos están intentando hacer es deteriorar los derechos que hemos conseguido en los últimos años. Y la Unión Europea, una vez más, está colaborando enormemente y está impulsando e imponiendo en el Estado español todas estas medidas duras. No sé si supongo que muchos de vosotros estáis al tanto de que la Unión Europea, por ejemplo, está forzando a que la señora Merkel, que es alemana, es toda la Unión Europea. Lo que están intentando hacer es, por ejemplo, que los salarios se actualicen solo según la productividad, que, sin ninguna duda, en el contexto español, va a suponer, seguro, un deterioro de los salarios y también en los demás países. Es decir, que la Unión Europea está dando algún dinero, sobre todo para pagar a los bancos. ¿Y sabéis por qué? Porque a los bancos a los que les debemos el dinero son los grandes bancos europeos. Portugal debe el dinero a los bancos españoles. España debe el dinero a los bancos alemanes, a los bancos franceses y a los bancos europeos. Y es para poder pagarles a esos bancos los intereses de nuestra deuda, porque la deuda no podemos pagar, que realmente nos están exigiendo enormes medidas de ajuste, lo llaman ellos, que quiere decir enormes medidas de precariedad. Entre ellas, solo voy a mencionar algunas, literalmente del último pacto por el euro que le llaman, que se han aprobado. La fijación de salarios será según la productividad. Reformas del mercado laboral para mejorar la flexiseguridad, que quiere decir la precariedad. Pero claro, la Unión Europea no va a decir que va a aumentar la precariedad. Dice, reducción de impuestos sobre el trabajo, quiere decir reducción de impuestos de las capas más altas, para aumentar los impuestos sobre el consumo, que quiere decir que tendremos que pagar más el IVA. Decía que son medidas de la Unión Europea exageradas. Y revisar los regímenes de pensiones, de atención sanitaria y los sistemas de prestaciones sociales. Pero además pretenden que pongamos en la Constitución que realmente no tendremos déficit público. Y si no tenemos déficit público, el Estado se queda atado de pies y manos completamente. Y entonces quieren que pongamos en la Constitución. Solo que como en el caso de España, el gobierno español y tampoco la oposición no quieren ni tocar la Constitución, porque tocar la Constitución tienen miedo de lo que pudiera pasar, no quieren tocarla de ninguna manera, entonces la Unión Europea, para llegar más a un acuerdo, dice, bueno, haremos una ley marco. Y entonces harán una ley marco para que no podamos tener siquiera déficit público. Y así podría seguir un rato largo, solo que no es el momento de esta situación. Pero sí decir una cosa, y es que la Unión Europea es normal que nos exija cosas, que se ocupe de lo que pasa en estos estados, porque ahora somos una unión. Bueno, lo de unión ya sabéis, es esto como los matrimonios amorosos, ¿no? Es una unión. Pero el problema grave es que esta unión se está utilizando por los poderes fácticos del mundo, por el gran capital europeo y por el gran capital mundial, que están todos mezclados, exclusivamente para exigir a los estados, Grecia, Portugal, España, Irlanda, vendrá Italia, podrá venir Bélgica, que se utilicen medidas de política económica estrictamente neoliberales y que sean medidas de política económica en la que las condiciones de vida y de trabajo de las clases populares no tienen ningún interés. Tanto es así que no hay ninguna ayuda, y repito, ninguna ayuda para los problemas de la gente de la calle. Millones y millones para el capital financiero, pero absolutamente ninguna ayuda nueva en la situación de crisis para las poblaciones. Lo cual demuestra claramente que la Unión Europea solo se está utilizando para presionar hacia abajo nuestras condiciones de vida y no se está utilizando para nada para ayudarnos. No existe ni la más mínima voluntad de que esto suceda. Bueno, la verdad es que no hay mucho más que pueda deciros, más que deciros que no os desaniméis. Ahora vuelvo a esto.
decir que si bien es verdad que es muy probable que si las cosas van por donde están yendo no se va a producir ninguna recuperación, sino que la crisis está sirviendo para que el capital haga ese gran ataque de lo que os he dicho, y que la recuperación, si se produce según sus términos, que es por donde quieren recuperar su crisis, ellos están saliendo ya de la crisis, ellos ya están obteniendo beneficios, pero están obteniendo beneficios a costa nuestra, como he intentado explicar, aunque sea muy brevemente. Cada vez será la situación peor para nosotros, incluso de las condiciones económicas, de las condiciones sociales e incluso de las condiciones políticas, porque también se está poniendo en peligro la democracia. En el sentido de que cada vez más en este país están jugando a mandar los grandes empresarios y algunos técnicos de gran prestigio que trabajan para esos grandes empresarios. No sé si habéis observado que últimamente el señor Zapatero y el rey se han reunido repetidas veces con los empresarios de este país y con grupos importantes de técnicos que responden a los intereses de esos empresarios. Hay una foto que yo la tenía aquí, pero que me resisto a no explicaros. Hace poco se reunió el señor Zapatero con, me parece que 47 grandes empresarios e importantísimos técnicos. Y hay una foto que salió en todas partes, también en la tele, que así delante ponía Gobierno de España. Y detrás estaba el señor Zapatero, la señora Salgado y el señor Rubalcaba. Y 47 señores que nadie les había elegido, que nadie les había dicho nada, pero que sin embargo son los que han decidido lo que va a pasar. Completamente en contra también siquiera de la mala democracia que tenemos. En las plazas se está hablando mucho de los límites de la democracia, yo comparto completamente lo que se está diciendo, pero hasta eso poco nos lo están pretendiendo quitar. Entonces, para no desanimarnos demasiado, yo creo que tenemos que pensar en que no lo van a conseguir porque no nos vamos a doblegar. En la sociedad. Las personas nos podemos rebelar y los seres humanos colectivamente organizados podemos cambiar las cosas. Se vienen cambiando las cosas desde que el mundo es mundo y mucho más desde que existe el capitalismo. Entonces, es nuestra tarea trabajar para lograr esto y realmente estamos trabajando en ello. Estas reuniones de las plazas, esta especie de arrancada fantástica que se ha hecho estos días es una prueba de ello. Pero si me dejáis y termino, porque me estoy comiendo el tiempo, si me dejáis y termino, diría que esta arrancada es fantástica, que nos ha traído la ilusión no solo a los jóvenes, sino más todavía a los que no lo somos, pero que realmente es el fruto de muchos y muchos grupos pequeños que ya vienen años trabajando. No son grupos muy conocidos porque son pequeños, cada uno tiene sus objetivos, cada uno está luchando a su manera y lo que tenemos que seguir ahora es volver, digamos, a estas raíces y seguir nuestra lucha, consolidar esta fantástica arrancada que hemos tenido y consolidarla trabajando también con los demás que han estado trabajando hasta ahora. Tenemos que saber trabajar juntos en la diversidad. No tenemos por qué pensar todos igual, pero si todos queremos transformar esta sociedad, lo que tenemos que hacer a partir de ahora es aprender a trabajar juntos. Y esto es lo que creo que tenemos que hacer. Tots molt contents de sentir aquestes coses i ara dono la paraula a l'Arcadi Oliveres.
tenir tothom. Gràcies per convidar-me. Gràcies a Vilena per aquesta espanya d'esperada que ens ha fet. Us diré que a Vilena ja ens ha fet una ulira manya, però si en aquest país hi ha gent que pensa que l'economia d'una manera diferent, és per la Vilena i per l'escola que ella es va crear. Parlen d'aquest capitalisme liberal, aquests que són capaços d'estudiar coses i que en certa manera tenen aquell monopoli de la universitat, són gairebé tots alumnes del món. De manera que hi ha gaire... L'altre dia em van invitar a fer una xerrada d'aquest estiu a l'acampada de la plaça Catalunya. Com que aquell espai és bastant més gran, en dividint el territori de la plaça Catalunya en diferents places. Hi ha la plaça Feia del Caire i també hi havia la plaça d'Islàndia. Em va tocar fer la xerrada a la plaça d'Islàndia. I ho vaig agrair perquè a Islàndia han fet dues coses que m'hi agraden molt. Primer, han empresonat els banquers, cosa que no s'ha de fer. I de temes d'endeutament, jo intentaré explicar l'arrel financera d'aquesta crisi i després no em podré estar de fer 4 o 5 propostes transformadores que penso que s'han de fer. Primera arrel d'aquesta crisi, i molt important, evidentment, complementar la que us he explicat, de que el capitalisme té crisis perquè és un sistema suficientment pervers com per tenir crisi constantment. Però, en aquest cas, aquesta crisi ha quedat ampliada perquè allò que podríem dir especulació financera. Especulació que té dues facetes, la faceta immobiliària, que és la que hem viscut molt a casa nostra, i la faceta mobiliària, que potser s'ha viscut més en els països anglosaxons. Especulació immobiliària, tots la coneixem a casa nostra, fa uns anys. Qui no feia doncs, la compra d'un pis per 100.000 euros, a veure si al cap de 2 anys se'l podia vendre per 300.000 euros? Què en feien d'aquell pis? El llogaven? No. L'utilitzaven? No. El cedien als fills? No. El tancaven en bany i bou, només esperant a veure si pujava. L'altre dia Càritas va treure una dada que em va semblar impressionant. L'altre dia avui l'hivern. A l'hivern sempre aquells que són sense sostre tenen dificultats per veure on van a dormir. Acaben dormint en els caixers automàtics, acaben dormint doncs, a les boques del metro, acaben dormint en els caixers principals. A Catalunya, per cada un d'aquests que dorm refugiat tal com pot a les nits d'hivern, hi ha 100 pisos buits a la seva disposició. La quantitat de pisos tancats per especulació supera 100 vegades la quantitat de gent sense. Això és la perversió màxima de l'economia. A mi em van ensenyar quan anava a la facultat, òbviament en temps prehistòrics, que l'economia era aquella ciència que servia per administrar els recursos escassos que ens dona la naturalesa, per transformar-los i obtenir béns i serveis que fossin útils per cobrir necessitats humanes. És l'única definició que recordo de la carrera. Però és evident que avui en dia l'economia no serveix a les finances humanes. Tenim els pisos i tenim la gent dormint en els caixers. Això és inacceptable. I aquí es va donar. Però el rest del món, potser l'especulació que va tenir més força, no era l'especulació immobiliària, sinó l'especulació mobiliària, damunt d'accions, damunt d'obligacions, damunt de divises. Per què va poder créixer tant aquesta especulació mobiliària? Jo diria que per 3 raons. Primera, perquè hi ha un instrument que per l'altra banda és molt agradable i tots l'han servit, que es diu internet. I què fa internet? Doncs internet et permet que tu et lleves de bon matí i sense necessitat de caure el pijama pots col·locar-te davant de la pantalla mirant com està cotitzant en aquell moment la borsa de Tòquio i si consideres que hi ha una acció que està prou barateta envies un email al teu corresponsal a Tòquio, perquè això sí, si t'he dit que s'ha de tenir un corresponsal a Tòquio,
i dius, escolta, tens el favor de comprar-me tantes accions d'aquesta empresa que penso que van d'aquestes. Te'n vas donar una volta un bon dia, a les 8 del vespre tornes a casa, ja no pots entrar a l'òpia perquè tens el costum de dormir, però encara pots entrar a Nova York, que és obert aquell any. I aleshores veus a Nova York, aquella acció que has comprat per 1.000 a les 8 del matí, a les 8 del vespre ja no va a 1.000, sinó que va a 1.003. I aleshores envies una nota al teu responsable de Nova York i dius, escolta, vendre per 1.003 allò que he comprat per 1.000 aquest matí. I ja t'has fet la jornada. I vosaltres dieu, doncs t'has fet poca jornada, perquè si has comprat per 1.000 i has vendut per 1.003, això és una misèria. Evidentment, això és una misèria si compres i vens una acció. Si compres i en vens 50.000, la cosa comença a ser diferent. Internet facilita l'especulació. En segon lloc, què més facilita l'especulació? Doncs que no hi ha cap limitació mundial al moviment de capitals. Si jo vull, puc tenir tota la meva fortuna del que vol venir i tota la meva fortuna en el lloc a la tarda. Ningú m'ho impedeix. I no cal que jo transfereixi la meva fortuna d'un lloc a l'altre, lloc a la transporta del món. No. Només cal que sigui una cosa comptable que digui aquest senyor té un altre, aquest banc de Tòquio, aquests diners. I per la tarda diu aquest senyor té un altre, aquest banc de Nova York, aquests diners. I s'acaba. Abans, si tu volies posar els diners, els havies de posar dins una bosseta. I si anaves a Figueres de Perpinyà, que pensava la gran missió de Junquera, que anava. Doncs ara no, ara no, ara no, ara no. Que pretengui finalitzar amb això que us estic dient. Vosaltres sabeu que quan va esclatar la crisi es va crear aquell grup ad hoc que es diu G20, que per cert és l'antítesi més gran de la democràcia institucional. Com pot ser que 20 països del món vulguin resoldre els problemes econòmics de 192 anys? Fa dos anys, l'any 2009, presidia l'Assemblea General de l'ONU, inclús ja sabeu que el president de l'Assemblea General de l'ONU és una figura de l'encifòbia, el que mans els que fem, no, que mans els Estats Units, però el que es posava ben mana és el que veia. Però el president és un senyor que no farà més, que tenia un martell i queda obert a la sessió, i la tarda torna a picar el martell, queda tancada la sessió i s'acaba. Però l'any 2009 es va escaure que el president de l'Assemblea era un senyor interessant, era un antic ministre sandinista, que es deia Miguel Descoto i que venia de Nicaragua i que va ser triat per un alfabètic o per un senyor. El senyor li havia creat un gran peix d'un ministre al cap. I quan va presidir l'Assemblea General Bona, va dir, què vol dir això que 20 països del món hagin de resoldre els problemes de tots? No hi som tots. Doncs ha acabat el G20. Jo creu el G192. I va citar el mes de juny del 2009 els 192 caps d'estat i de govern a Nova York per crear un grup de treball de 192 països del món que haurien de resoldre el problema. Us vull saber que dels 192 convocats, tan sols s'hi va presentar un cap d'estat, el senyor Rafael Correa, president de l'Equador, en el qual, per cert, poques setmanes després, militars i policies el volien fotografar. Tots els caps d'estat del món se'n foten de la democràcia. Cap interès en resoldre aquest problema. I, evidentment, el G20 ha continuat governant. Us asseguro que el G20, al llarg d'aquests dos anys i mig, ha tingut 5 reunions. La primera fundacional a Washington, la segona a Londres, la tercera a Pittsburgh, la quarta a Toronto i la cinquena a Seul. I què ha fet? Una única cosa, saldar els bancs i els banquers. I res més que aquesta decisió. I què ha passat? Doncs que mentre està l'especulació ha continuat. Primer, perquè es pot fer per internet, segon, perquè pot portar els diners a un llibat, i tercer, perquè ningú no hi interessa. Que consti que estàvem advertits feia temps de que l'especulació aquesta era perillosa. Ens havia advertit qui i quan ens havia advertit? Doncs mira, ens havia advertit un temps tan remot com l'any 1000, perdó, que no ens havia advertit, amb un temps tan remot com l'any 1992. I qui ens havia advertit que el període de l'especulació era gran? Encara que no és canvi paradoxal. L'especulador més gran del món. Un senyor que es diu Soros, George Soros. Un senyor que avui per avui és, a títol individual, l'especulador més gran del món. Que no passa a títol col·lectiu, perquè a títol col·lectiu l'especulador més gran del món no es diu de nom George i de cognom Soros, es diu de nom Fons i de cognom de Pensions. Doncs bé, a l'any 1992 el senyor Soros ja ens va advertir que això d'especular era perillós. I com es va advertir? Doncs senzillament es va advertir amb una operació que dugui a terme i que en dos minuts us explicaré i entendreu bé com funciona això de l'especulació. Un dia que el senyor Soros li va semblar oportú, any 1992, va donar una nota als seus agents que té repartits per totes les borses del món. I els va dir, demà aneu a les diferents borses i compreu totes les lliures esterlines que es trobin a la venda.
cada dia no, hi ha llibres i escolnits a la venda. Cada dia hi ha un xivi britànic que va passar vacances a Mallorca i que s'ha de vendre els llibres per tenir els llibres. Igual que cada dia hi ha gent que es ven euros i cada dia hi ha gent que es ven dòlars. Què diuen Soros? Compreu totes les llibres que es tornin a la banca. El segon dia que diuen Soros? Compreu totes les llibres que es tornin a la banca. I el tercer dia que diu? Compreu totes les llibres que es tornin a la venda. I el quart dia que diu? Compreu totes les llibres que es tornin a la venda. I el cinquè dia que diu? El mateix. I el sisè que diu? Exactament igual. I el setè que diu? Res, perquè era festiu. I el vuitè que diu? El nou que diu? Exacte. I el desè que diu? Tres per portar la mateix. Al cap de 10 dies el senyor Soros havia acumulat una enorme quantitat de llibres històrics. Val la pena dir que per dedicar-se a aquesta activitat a tornar al concert de capitalet inicial, si no, ho tens mal. En Soros, després de l'activitat, compra totes les llibres. Quan ja les tenies, descansa un parell d'hores. I al cap d'un parell d'hores se li acut donant als seus agents un ordre invers. I diu, demà aneu a les bosses i intenteu vendre de cop totes les llibres acumulades els 10 dies anteriors. El dia que ell procedeix d'aquesta manera, que es dona, com podeu suposar, una sobreoferta de llibres en el mercat mundial. Ell està oferint llibres acumulades de 10 dies i imaginant la demanda d'un sol dia. Hi ha una cosa que se deixeu, que avui deia l'oferta i la demanda, i evidentment la sobreoferta de llibres més gran, el llibre comença a davallar perquè no hi ha cap demanda. Aquells que són propietaris de llibres no saben de què va la història del senyor Soros, però que veuen en el diari que la llibre baixa, agafen por i diuen, vendem els nostres llibres abans que baixin més. Amb la qual cosa fan, aconsegueixen que baixin més perquè encara poden més llibres a la venda. I el tercer dia, aquells que havien dit calma i havien dit home, això ja recuperarà, es donen compte que no recupera, també posen els seus llibres a la venda, i el quart dia, i el cinquè, i el sisè, i el setè, i al cap de 12 o 13 dies, el llibre es troba en un tobogan i havia perdut el 15% del seu valor inicial. Quan el llibre havia perdut el 15% del seu valor inicial, en Soros fa una altra funció senzilla. I diu, sembla que els llibres van baratetes, serà qüestió de comprar més. I aleshores diuen als seus agents, compreu totes les llibres que trobeu, que tancant petits en 15% per sota del seu valor igual. L'home es fa amb una enorme estampa de llibres barates i a partir d'aquí dia es posa a descansar. Quan es posa a descansar, i ja no m'acabava més que les llibres que arriben, la llibre paulatinament es va recuperar. Perquè no hi havia cap raó objectiva per la que la llibre hagués de baixar. De vegades sí que hi ha raons per les que no hauríem de baixar. Segurament els coneixeu més important, és l'inflació. Si un país té molta inflació i el país té molta inflació, la moneda del país que té inflació perd valor respecte a la moneda que no té inflació. Però no era l'inflació que preocupava la Gran Bretanya. Gran Bretanya tenia perfectament ben controlada la inflació. Si la moneda baixava no era la inflació, era perquè en Soros no treballava. A la que en Soros deixa de treballar, doncs el llibre es va recuperar. I el moment en què situa en el seu valor inicial, és a dir, 15% per sobre. I aprofita en Soros per fer què? Doncs home, per dir, havíem comprat totes aquestes llibres baratetes, ara tornen a cares, s'han fet de vendre. Però no les vendrem de cop, perquè si les vendrem de cop tornarem a fer baixar la protecció, ens anirem venent en petites dades. I diuen els seus agents, a partir d'avui, aneu a bossa, intenteu vendre cada dia les llibres que tenim, 15% més cara que no les van comprar. Que veieu que la protecció baixa lleugerament? Sí, no hi tornem a fer. El senyor Soros, que molta paciència, i trigarà 6 mesos en vendre's les llibres. Al final s'haurà venut totes les lliures, 15% més cares la poden comprar. Resultat, amb aquesta operació dels senyors Soros, any 1992, va guanyar 1.000 milions de dòlars. No cal que us digui que el senyor va quedar satisfet. No tan sols va quedar satisfet, sinó que es va permetre fer un llibre reflexionant sobre l'operació que havia dut a terme. I en unes pàgines ben interessants d'aquest llibre, el senyor Soros diu: aquest tipus d'accions especulatives que jo practico són completament immorals i haurien d'estar prohibides. Però, com que no hi ha cap autoritat en el món que ho prohibeixi, ho penso és dir, per tant, una temporadeta més. Però això fa 10 anys i la temporadeta continua. I que tal, estic a ningú? Ha volgut intervenir per frenar el senyor Soros d'aquesta actuació. Millor dit, una persona ha volgut intervenir. Un senyor que tots coneixeu. Premi Nobel de Premi en Realitat, ja l'ha pregut. Un tal James Tong, que amb una conversa òbviament imaginària amb el senyor Soros no li deia a mi, senyor Soros, jo no sé si això que vostè fa és immoral o no és immoral. No sé si s'hauria de prohibir o no s'hauria de prohibir, però una cosa és que sé, hauria de pagar impostos. Depenent, que cada vegada que vostè compri i vengui en finalitats escolgides, pagarà l'1 per 1.000 quan compri i pagarà l'1 per 1.000 quan vengui de la quantitat comprada o més. I li asseguro que hi ha un tòpic que així se li passaria a les mans. Se li passaria a les ganes perquè, evidentment, si tu li marques un 1 per 1.000 a la compra i l'altre 1 per 1.000 a la venda, ja perds el 2 per 1.000. Ja us dic,
una estona que quan compres per emitir els primers tres, si dos per mi, vas comprar per ell i encara queda una comissió entre mi, l'operació de perd interès. Què va comprovar en aquell moment en Tom? Que aplicant la seva taxa de l'1 per mi, la meitat de l'especulació mundial desapareixeria, perquè ja em seria interessant de fer. Però es mantindria la meitat. Què passaria amb l'altra meitat? Que pagaria l'1 per mi. I què es recaptaria amb aquest 1 per mi de l'altra meitat? 200.000 milions de dòlars. $200 milions l'any suposa, segons les Nacions Unides, 4 vegades més del que es necessita cada any per erradicar la fam. Mireu si la proposta no era interessant. Reduir a la meitat. Doncs bé, la taxa atòmica ha estat votada pel Parlament francès, pel Parlament belga, pel Parlament de Canadà. Tots tres parlaments han votat que no. Els especuladors, d'un dels diputats, perquè ho deixin fer. Casualment, i amb gran sort, el mes de març, el Parlament Europeu va votar que sí. Per què el Parlament Europeu va votar que sí? Perquè mai podrà aplicar la taxa atòmica. No són competències seves, són competències dels estats. I això se'n diu que la llei sense part. No s'ha volgut aplicar la taxa. El passat, desembre de l'any 2009, el que aleshores era primer ministre de Gran Bretanya, un personatge anomenat Gordon Brown, va fer un discurs i va dir, recordo que fa anys el senyor Tobin va proposar aquesta taxa. Ningú li va fer cas. Però crec que ara, en aquest moment de crisi financera, seria bo tornar a pensar la taxa del senyor Tobin. Parlaré amb els meus experts del Ministeri perquè em preparin un projecte de llei. Al mateix dia, amb què el senyor Gordon Brown feia aquestes declaracions, volava a corre-cuita de Washington a Londres un personatge anomenat Timothy Gain, que és el ministre d'Economia del senyor Barack Obama, amb una única intenció, treure-li el cap al senyor Gordon Brown aquesta idea de la taxa d'or. I el senyor Timothy Gain deia que això perjudicaria l'economia nord-americana. No és veritat, no perjudicaria l'economia nord-americana. Això perjudicaria als especuladors nord-americans, dels quals, per cert, el senyor Timothy Gain n'és un perfecte representant. Us puc assegurar que als Estats Units, els ministres d'Economia, on hi havia una doble pàgina del diari del món que es portava a dir, els 7 darrers ministres d'Economia, en 5 casos ministres, en 2 casos viceministres d'Economia, dels 7 darrers ministres d'Economia, tots 7, abans de ser ministres, abans de ser viceministres, tots 7 eren els vicedirectius d'una banca que es diu Goldman Sachs, que és la banca més gran especuladora del món i per descomptar responsable dels grans delictes financers als Estats Units. Els ministres d'Economia nord-americans no els nomena el president, els nomena la banca Goldman Sachs. I tots són uns perfectes delinqüents. I això s'ha de saber. Abans de recordar la vida del Banc Central Europeu. Fins ara es posa més perquè el senyor Francesc se'n deia Jean-Claude Trichet, ha sigut president de la Unitat. Per cert, el senyor Jean-Claude Trichet, abans de ser president del Banc Central Europeu, era un altíssim empleat del crèdit Lyonnais a França. Havia comès operacions fraudulentes i estava processant a França. El govern francès, amb una operació completament malíssima, d'aquelles que funcionen el poder executiu o el poder judicial, va pressionar la judicatura francesa perquè un dia es va expedir amb els senyors del Comte i ben net de qualsevol expedient que pugui presidir durant 8 anys la banca central europea. Però ara acaben de nomenar un senyor italià que es diu Draghi, que és el que des de fa 3 dies i el Frankfurt que ha carregat del banc central europeu. Sabeu què feia el senyor Draghi abans de fer el banc central europeu? Treballava molt ben saps. Això és interessant. Per tant, ja veieu que ningú ha tingut les mínimes ganes de frenar aquestes populacions. I aleshores què ha passat? Doncs, el que no us dic, que la bombolla s'ha anat. I voleu que s'ha anat les bombolles, per exemple, molt, que va despendre. Com us vol, un grup, un grup, i al final, bé. I si no veta, per què un grup, espera que ho vingui. Doncs bé, a l'any 2007, la bombolla va fer petar la bombolla. I quina bombolla va fer petar la bombolla? Doncs segurament les coneixedores, les famoses hipoteques subprime. Estan fent, anomenades també per alguns, hipoteques d'escombraria, hipoteques grossa o hipoteques bàsica, qualsevol cosa que vulgui. Què va passar als Estats Units? Doncs, senzillament, que no es podien pagar les hipoteques, que eren molt superiors al valor del pis. Això també passava aquí una mica. Recordo tots els anys brillants del cotxe, que era un banc que deia, escolta, jo vull comprar un pis,
però el banc et deia, què costa el seu pis? I tu deies, 100.000 euros, no dona una hipoteca. I el banc et deia, ah, doncs donem una hipoteca per 100.000. Home, no, si el pis només en vol 100. Va, però si es compra un pis, que comprarà un cotxe nou, i que es comprarà un cotxe nou. Per tant, 10.000 pel cotxe, 10.000 pel cotxe, més 100.000 pel pis, aquí en té 100.000. I tu et trobes al banc, demanant el seu, i és content, un 100.000 a la butxaca. Òbviament, que és el dia que volies tenir. Molt bé, doncs això està més també passat. Però la diferència entre una entrada d'anar a 100 i sortir amb 120 és l'entrada d'anar a 100 i sortir amb 500. Perquè als Estats Units tens una cosa que són dues segones i terceres hipoteques. És a dir, que pots haver pagat un pis, però si el banc considera que aquest pis és prou robust, pot donar una segona i una facilitació. Això és que una relació d'un, de 100 a 100. De moment, tot era l'alegria, increment del consum, tot el que vol fer nosaltres. Fins que va arribar un moment en què aquestes hipoteques s'havien de fer. Ja veiem que no es van fer. I el que no es van poder tornar, què va passar? Doncs que un banc va anar malament, que no tornava una hipoteca, l'altre va anar malament, l'altre va anar malament, i tot aquell castell artificial es va posar. La borsa va baixar, els pisos no es podien cobrar, i quins van ser els afectats? Els bancs. Per descomptat, els bancs, les seves accions, que no volien res, però se'ls podia vendre. Els seus pisos no volien res, no els cobraven. Nosaltres ja ho sí, se'ls quedaven els pisos, d'acord? Se'ls quedaven els pisos, però això no és un actiu. Vull dir, això no és un actiu, això és un actiu. Els bancs ho van trobar amb tres problemes. Primer, que no podien vendre les accions perquè no volien. Segon, que no podien cobrar les hipoteques. I tercer, molt important, ho he dit abans el dia, que els bancs s'havien endeutat amb fons de països escolars, amb allò que s'anomenen els fons sobirans. Què són els fons sobirans? Els fons sobirans són els fons que pertanyen a 11 o 12 països del món, que són els més rics en divises, d'aquests països que més guardiola l'Òmbria. I per què aquests països han fet tanta guardiola? Per dues raons. Una, perquè alguns d'aquests països, 7 o 8, són països dels anomenats del petroli. No sé si ho recordareu. Entre l'any 2006 i l'any 2008, els dos anys anteriors a la crisi, el petroli en el mercat internacional va passar d'una cotització de 60 dòlars al barril a una cotització de 160 dòlars al barril. Clar, si tu ets Kuwait, estàs acostumat a vendre el petroli a 60 i durant dos anys el vens a 60, escolta, fas una guardiola que deu dir. Els països del petroli van fer guardiola. I després hi ha uns altres països, concretament tres, que han fet guardiola no perquè siguin del petroli, sinó perquè tenen el costum d'exportar molt i d'importar poc. I es diu Xina, Japó i Alemanya. Doncs bé, Xina, Japó i Alemanya per una banda i els països del petroli per l'altra van aconseguir un estalvi immens. Què feien? El guardaven al calaix? No, perquè no rentaven. El deixaven a qui els demanava. Qui els demanava? Bancs americans, bancs anglesos, bancs irlandesos i bancs espanyols. A quin termini deixaven aquests fons sobirans els diners? A un termini de 5 o 6 anys. Què feia la banca espanyola amb aquests diners que venia 5 o 6 anys? Donar-me hipoteques 30 anys. És a dir, que això no quadra. Hi havia un moment en què els bancs van tenir dificultats i com que l'hospital venia, què van anar a fer? Ficar a la porta del pare estat, a veure si el pare estat va fixar la mosca. I Déu-n'hi-do que el pare estat va fixar la mosca. Si comptem el realitat de tot el món, 2.700.000 milions de dòlars s'han donat a la banca. I això és el saldo que queda pendent, eh? Quan donen una mica més i han tornat a donar. I què són 2.700.000 milions de dòlars? 54 vegades més del que a l'hora demana per veure la fama. Això és competent. Això és una injustícia absoluta. Només per això sol hi hauria d'anar al capitalisme. Però altra cosa no es pot ser. És a dir, i què va fer la banca aleshores? Va dir, doncs, clar, ara ens hem salvat. I com que ens hem salvat, no hem pres la lliçó. I com que no hem pres la lliçó, què farem? Doncs no donar ni més de crèdit. Tancar la xeca. No ens volem trobar amb els problemes d'abans. I aleshores, si hi ha coses que eren molt segures, la banca va restringir la xeca del crèdit. I quan la banca restringeix la xeca del crèdit, què passa? Doncs una cosa molt senzilla. Que si no hi ha crèdit, ni el venedor ven, ni el comprador compra. Si jo sóc un industrial i venc, rarament cobro el comptat. Faig una factura 30, 60, 90 i 120 dies. I me'n vaig al banc amb la factura i dic, escolta, banc, acabo de vendre això, ho cobraré 30, 60, 90 i 120. I el banc diu, dona'm les lletres i ja t'avanço els diners. Fas la primera, fas la segona i fas la tercera factura. Que el banc no dona diners? Potser fas la primera, ja no fas la segona factura. I el mateix passa amb el comprador. Si haig de comprar aquesta ampolla d'aigua, doncs el compraré al comptat. Però si haig de comprar un frigorífic, si ja haig de comprar un cotxe, si ja haig de comprar un pis, o em donen crèdit, o no hi ha frigorífic, no hi ha cotxe, no hi ha pis. Amb la qual cosa, a la que no hi ha crèdit, ni el venedor ven, ni el comprador compra. I si el venedor ven, ni el comprador compra, com se diu d'això, crisi.
i com responen les empreses a la crisi? Amb una paraula que s'ha fet famosíssima, que es diu ERO, expedient de regulació d'ocupació. Gent al carrer. Bueno, i tots coneixem casos d'EROs. Algunes empreses han fet EROs, certament en tota la raó, perquè pobretes no s'aguantaven de cap manera. Però hi ha hagut una bona part d'empreses que han fet ERO amb unes galtes gruixudíssimes. Us posaré un parell d'exemples d'EROs amb galtes gruixudes. Primer, SEAT. SEAT ara fa 2 anys va posar al carrer a 5.000 persones. La pregunta era molt senzilla. Calia que SEAT posés al carrer 5.000 persones i la resposta també era senzilla. Si SEAT tenia pèrdua, sí. Si SEAT tenia guanys, no. Vaig anar a mirar el balanç de SEAT i efectivament SEAT, a l'any 2008, havia perdut diners. Amb la qual cosa, aparentment, quedava justificat que posés gent al carrer. Però em va venir al cap una tafaneria. Això era el 2008. El 2007, que havia fet SEAT? No, n'havia guanyat. Ah, molt bé. I el 2006, n'havia guanyat. I el 2005, n'havia guanyat. I el 2004, n'havia guanyat. I el 2003, n'havia guanyat. I el 2002, n'havia guanyat. I el 2001, i el 2000, i el 99, i el 98, i el 97, el 96, el 95, el 94, el 93, el 92, vaig arribar fins al 91. Sempre havia guanyat diners. Vaig calcular que només en els 5 anys abans de l'expedient, és a dir, el 2007, el 2006, el 2005, el 2004 i el 2003, si tu sumaves els beneficis de SEAT i els reparties pel número de treballadors, cada treballador durant aquests 5 anys havia aportat a SEAT un benefici d'un milió i mig d'euros. No que cada treballador hagués guanyat 1.500.000 euros, ja entendreu que de cap manera, que havia guanyat un treballador de SEAT. 20, 25, 30.000 euros l'any, d'acord, 30.000 euros l'any multiplicat per 5 anys, cada treballador de SEAT havia guanyat 150.000 euros, però havia fet guanyar la SEAT 10 vegades més, 1.500.000 euros. Tu et portes així de bé amb la SEAT 5 anys, arriba el 6è any, hi ha una mica de pèrdues, i al carrer, i s'acaba la roba. I no únicament al carrer s'acaba la broma, sinó al mateix temps, per part de ser xantatge a la Generalitat. Perquè se'n va a la Generalitat i diu, escolta, acabo de posar al carrer 5.000 persones, però me'n queden 9.000 a la fàbrica. De manera que o vens, o les altres, o em dones diners, o les altres 9.000, seguirà la mateixa sort. I ja tens la Generalitat posant diners que van a parar la butxaca dels propietaris de la Volkswagen a la mà. Un altre cas que ara més es prendrà l'escolta de la SEAT, la Nissan. Com segurament sabeu, la Nissan, ara fa uns 4 o 5 mesos, va signar amb els sindicats, excepte comissions que s'hi va negar, un acord pel qual els propers 4 anys no pujaria ni 5 del sou als treballadors de Nissan, el qual vol dir perdre poder adquisitiu. Molt bé, a canvi de salvar-los el lloc de treball. Per què? És que Nissan anava malament. Ni pensar-ho, només el darrer any, només el darrer any, si agafaves els beneficis de Nissan i els dividies pel nombre de treballadors, cada treballador havia aportat a Nissan 500.000 d'euros de benefici. I quin era l'argument per tallar el sou als treballadors? Que si en lloc de treballar a Catalunya treballessin a Sud-àfrica, guanyarien 800.000 euros per treballador en lloc de 500.000 euros per treballador. Això és la perversió màxima. Els directius de Nissan a la presó, i s'acaben la broma. Que la SEAT fa el seu expedient i el número d'aturats va creixent i va creixent i va creixent. I com ha dit molt bé la Miren, ja estem a la llimitat dels 5 milions d'aturats. Podran fer front als 5 milions d'aturats en el sentit de donar-los assegurança d'atur, de donar-los protecció social? La veritat és que ho veig bastant difícil, per no dir impossible. Però l'altre dia se'm va ocórrer una idea, d'aquestes precàries per les que em venen a mi al cap, a llegir un informe que havia elaborat un grup de professors de la Pompeu Fabra en el que parlaven del frau fiscal a Espanya. I l'avaluaven amb 80.000 milions d'euros al cap. De seguida vaig fer un càlcul senzill. Si fossin capaços de recuperar aquests 80.000 milions d'euros i els dividíssim entre 5 milions d'aturats, a cada aturat li tocarien 16.000 euros l'any. A una casa amb 2 aturats tocaria 32.000 euros l'any. A una casa amb 3 aturats tocarien 48.000 euros l'any. Déu-n'hi-do, eh? Què faria falta? Doncs rescatar el frau fiscal. Hi ha alguna voluntat política de fer-ho? Evidentment, cap, ni un. Ni aquí, ni enlloc. Mireu, ara fa pocs mesos a França va ser processada una senyora que es diu Lilian Bettencourt, que és la primera fortuna de França, propietària d'uns laboratoris de perfumeria que es diuen L'Oréal. Per què aquesta senyora la van processar? Perquè com que és la rica de França, tenia por dels impostos, va traslladar la fortuna a Suïssa i, evidentment, a la Hisenda Pública Francesa això no li va agradar. Però un diari francès, amb altres paraules, venia a dir és que aquesta senyora és tonta. Aquesta senyora és tonta perquè és evident que no calia que fes això.
Aquesta senyora hauria d'haver anat al Ministeri Francès de Finances, que té un departament especialitzat que es diu Departament de Grans Fortunes, en el qual tu vas i t'expliquen quines inversions desgravables pots fer perquè no hagis de pagar ni cinc impostos en altres anys. I això, que existeix a França, existeix a Espanya, i es diuen SICAPs, Societats d'Inversió de Capital Variable, en què tu, les grans fortunes espanyoles, posen els seus diners allà. I al final d'any només paguen l'1%, no aquell 43% que es deia la Mira, no, un 1% sobre l'impost de capitals. I qui són les grans fortunes espanyoles que posen diners allà? Un senyor que es diu Emilio Botín, president del Santander, i un senyor que es diu Amancio Ortega, amo de Sara i d'Inditex i aquestes coses. Sisplau, si voleu transformar l'economia, no poseu mai els peus al Santander ni mai els peus a Sara, per favor. Això és el que que també us explicaré un altre cas de frau fiscal. Ara fa uns mesos, una senyora, una jutgessa de Madrid, que es diu Teresa Palacios, va cridar a declarar sobre un frau fiscal a un senyor que acaba d'esmentar, que es diu Emilio Botín. I li va dir, escolti, senyor Botín, no és una qüestió amb vostè, però és una qüestió amb el seu banc. I ja estan mirant els números del Santander i veig que hi ha un presumpte, sempre s'ha dit presumpte, frau fiscal. I tinc l'impressió que vostè s'ha enganyat 600 milions d'euros al fiscal. Això ho tinc arbitrat amb 4 expedients diferents, el primer suposa 124 milions d'euros. Faci el favor de venir a declarar, però porti amb vostè els 124 milions d'euros, perquè si no veig clar la declaració, vostè se'n tornarà a casa seva, però els 124 milions d'euros es quedaran a títol de dipòsit fins al dia de la sentència final. En Botín és a imant de la seva llibertat, i què va fer? Immediatament se'n va anar al jutjat amb els 124 milions d'euros. El senyor Botín es va donar compte que era difícil posar-se 124 milions d'euros a la butxaca, i aleshores el que va fer va ser col·locar-los amb una furgoneta blindada del seu banc i se'n van anar ell i furgoneta cap al jutjat. Ell va pujar al segon pis a fer la declaració, la furgoneta es va quedar, doncs suposo que per cada baix en el garatge. Cosa de la qual, per altra banda, un diari de l'endemà ens ho explicava en claretat, perquè ens deia, ayer hubo un Botín dentro y otro fuera, i el portava. Molt bé. Finalment la jutgessa li va dir, senyor Botín, si vol, ja se'n pot tornar a casa seva. Però els 124 milions d'euros aquí, que no vull bromes. En Botín va deixar els 124 milions d'euros allà, se'n va tornar a casa seva. Però, òbviament, la jutgessa no el volia tenir al calaix, perquè això és més aviat perillós. I aleshores va ordenar el seu ingrés immediat en el compte corrent del jutjat, obert en el Banco Espanyol de Crédito, filial del Santander, presidit per una senyora que es deia Ana Patricia, es diu Ana Patricia Botín, filla de l'anterior. Quan els periodistes van veure aquesta escandalera, immediatament se'n van anar a veure el que aleshores era ministre d'Hisenda, un senyor que recordareu que es diu Pedro Solves. I li van dir, escolti, senyor Solves, miri què diu la jutgessa, que en Botín li està violant bastants milions de pessetes, ai, euros, esclar. Suposo que vostè, com a responsable de les finances de l'Estat, actuarà en conseqüència. I en Solves, com si l'estiguessin cremant, diu jo contra en Botín, si no hi tinc res, si és entranyable, si és amigable, si és cordial, si és bona persona, si és de tot. Per què en Solves feia aquesta declaració tan amistosa envers en Botín? És amic seu o no? Ni ho sé, ni m'interessa. Però, en tot cas, el que era evident és que en Solves era el responsable econòmic del seu partit polític. I tots els responsables econòmics, de tots els partits polítics, de dreta, de centre i d'esquerra, saben que han d'estar en bona relació amb la banca perquè el dia que hi ha eleccions necessiten crèdit per pagar-se la campanya electoral i han d'anar a passar la mà en allà. I tots saben, els responsables econòmics dels partits polítics, que cada vegada que el partit està, si no tenen diners no hi ha campanya, si no hi ha campanya no hi ha vots, si no hi ha vots no hi ha escons, i si no hi ha escons no hi ha subvenció. De manera que han d'anar una mica d'aquesta manera. I tots els responsables econòmics dels partits polítics saben que el dia que el president del govern diu que queda convocada l'elecció, han de començar una mena de via crucis a veure d'on treuen el capital per finançar la seva campanya electoral. Un via crucis que està perfectament establert. Primera estació, Banco de Santander. Segona estació, Banco de Bilbao. Tercera estació, La Caixa. Quarta estació, Palau de la Música Catalana. Han de fer una mica. Tot el que no ho i no ho Solves va saber perfectament aquella grita que diu nunca mueras la mano del que te da de comprar. I per tant això no ho resoldrem així. Com ho hem de resoldre? Doncs amb 5 o 6 propostes finals, que per no agotar-vos més, ja us explicaré. Jo penso que de cara a aquesta crisi hem de dur a terme 5 o 6 coses. Primera, si aquesta crisi té origen econòmic, hem de respondre amb respostes econòmiques o financeres. Primera i segona, ja les he dit.
Primera, taxatòria. Segona, persecució del frau fiscal i augment de la fiscalitat. Tercera, que no l'he dit, nacionalització de la banca. No tota, que se m'agradaria, que m'agradaria, que m'agradaria, però no. I això és només amb nacionalització de la banca que ha rebut diner públic. El mínim que es pot fer amb una banca que ha rebut diner públic és nacionalitzar-la. Un senyor, que vosaltres i jo coincidirem que no és massa d'esquerra i que es diu George Bush, va nacionalitzar a dos bancs nord-americans amb els quals els hi va donar diners. El senyor Gordon Brown ha nacionalitzat a 10 o 12 bancs anglesos que els hi donat diners. Aquí hem donat diners a tort i a dret i no hem nacionalitzat res de res de res. El cas més espectacular és el cas de la Caixa de Castilla-La Mancha. En aquesta caixa li hem donat, per salvar-la, perquè si no hauria pogut pagar els talons, 3.400 milions d'euros. Fixeu-vos-hi bé, 3.400 milions d'euros suposa dues vegades i mitja l'import de les pensions que no s'han pujat aquest any. Si haguéssim deixat de donar els diners a la Caixa de Castilla-La Mancha, hauríem pogut pujar dues vegades i mitja les pensions. No ho hem dit. I per què la Caixa de Castilla-La Mancha havia arribat a aquesta situació? Doncs home, molt senzill. Perquè com explicava el suplement aquest de color salmó del diari del País, els seus directius, en lloc de donar crèdit a la gent, se'ls donaven ells mateixos i no els tornaven. I en segon lloc, havien invertit una enorme quantitat de diners en la construcció d'un aeroport a Ciutat Real, en el que aterra un avió al dia i és completament ruïnós. I qui són les mentes preclares que han dut a terme aquesta actuació? El president i el vicepresident de la Caixa de Castilla-La Mancha. I qui són? El president, un senyor que es diu Antonio Hernández Molto, senador del PSOE i membre de totes les comissions anticorrupció. I segon, un senyor, el vicepresident, que mai m'hi ha après si es diu Martín Díaz o Díaz Martín o Ruiz Martín Díaz. Però és igual, perquè m'he après perfectament el nom de la seva senyora. Es diu Dolores de Cospedal i des de fa no sé quant dies és presidenta de Castilla-La Mancha. Impresentable. Doncs això és el que hi ha. Perquè veig que són dos quarts a deu, però vaja, anirem de pressat i enllestirem. Primer, taxatòria. Segon, frau fiscal. Tercer, bancs. Quart, caixes d'estalvi. És una vergonya absoluta que unes institucions que inicialment eren socials, ara ja ho eren molt poques, tinguessin la capacitat d'ajudar a través de l'obra social a la gent i ara, com que s'havien embarcat massa amb el totxo, han quedat descapitalitzades, han hagut de buscar capital de fora, el capital els hi han aportat, però els que han aportat capital volen tenir drets polítics i converteixen aquest capital en accions. I una societat per accions no és una fundació i deixaran de tenir obra social d'aquí 4 dies. Sisplau, si teniu temps demà al dematí, qui més qui menys ha donat a compte la Caixa, o la Caixa de Terrassa, o la Caixa Urim, que es diu ara no sé què, aneu, sisplau, a les vostres caixes i demaneu al pobre director o directora, que pobret no en sabrà res, que per què han convertit la seva caixa en un banc. Que això és inacceptable, que no ho volem, que han de tornar a les caixes. I que consti que per mi les caixes tampoc eren una cosa massa tirable. Fa uns anys que tinc una obsessió gairebé malaltissa per la Caixa de Pensions. I cada any li miro els beneficis. I resulta que després de mirar els beneficis durant molts anys he arribat a la conclusió que tan sols destinen el 20% dels beneficis a l'obra social. Jo em pensava que al ser doncs, unes institucions socials hauria d'anar-hi tot el 100% del benefici perquè no tenen accionistes. No, només hi va el 20%. I què fan de l'altre 80%? Doncs mireu, un altre 20% l'accepto, perquè el destinen a reserves, a fer Guardiola, que no els hi passi de la Caixa de Castilla-La Mancha. D'acord, ja tenim un 40%. I l'altre 60%, sabeu que el destinen? A l'especulació, a comprar i a vendre accions a veure si guanyen més diners. Amb inversions veritablement inversables. Una de les grans inversions de la Caixa es diu Repsol. Repsol, no ho dic jo, ho han dit els jutjats de gairebé tots els països latinoamericans, és una empresa lladre, roba el petroli de Bolívia, el petroli d'Equador, el petroli de Perú, i fins i tot encara la Junta de la La Caixa es converteix en lladre amb la mesura en què recolza les inversions de Repsol. El president de Repsol es diu Brufau, abans era director general de la Caixa i viu al barri de Sarrià de Barcelona per si m'ho interessa. No, què més passa? Quina és l'altra gran inversió de la Caixa? Autopistes. Fa 16 anys la Caixa va comprar la participació en autopistes per 77.000 milions de pessetes. Porta guanyats 862.000 milions de pessetes en autopistes i ens segueix cobrant el peatge fins a l'últim moment. Aquí a Catalunya diem, és que Madrid ens maltracta, ja tenen les autopistes gratis i aquí les tenim pagant. Mireu, ens heu maltractat moltes coses, no ho negaré. Però amb les autopistes, qui ens maltracta és la Caixa, no Madrid. Això, cada cosa que quedi clara. Per tant, hem de canviar les coses.
Què més hem de fer? Doncs home, si no ens agraden els bancs i no ens agraden les caixes, potser ha arribat el moment, i penso que ara és important de dir, de caminar cap allò que ara s'ha posat de moda dir-ne banca ètica. Reconec que això de banca ètica és absolutament inversemblant, perquè la paraula banca i ètica no lliguen de cap manera. Una vegada em va trucar un periodista i em va dir: a vostè li agrada això de la banca ètica? Dic: sí, m'entusiasma. Diu: s'ha donat compte que és un oxímoron? I em va dir: perdoni, però això aquesta paraula no l'he sentit mai. No aclarim res, no farem. I em va dir això, em diu: oxímoron és una paraula que fan servir els filòlegs per referir-se a un grup de dues paraules en el que la primera anul·la i desmenteix a la segona i la segona anul·la i desmenteix a la primera, perquè és obvi que la paraula banca desmenteix per se a la paraula ètica. Em va agradar aquest concepte d'oxímoron i tant em va agradar que em vaig prometre fer-me una col·lecció particular d'oxímorons. I com que aquells dies estava en plena guerra d'Iraq, vaig sentir que per una ràdio deien: en esta población ha caído fuego amigo. Dic: escolta, això ha de ser, sí? Perquè o serà fuego o serà amigo. Però les meves coses... I mentre estava entretingut amb això, em ve un amic i diu: què fas? Dic: mira, col·lecció d'oxímorons. Home, diu: vols ampliar amb la peça més coneguda de totes? Dic: quina és? I home, òbviament, intel·ligència militar. Ho vaig aprendre. Em van dir a Barcelona, diu: mira, ara està a punt de constituir-se una nova ONG. Dic: sempre. Com es dirà aquesta nova ONG? I em van dir: es dirà Aduaners Sense Fronteres, que també és una cosa bastant rara. Bé, com veieu, allò de la banca ètica es presta bastant a broma, però... És innegable, que ara no entrarem en profunditat perquè és molt tard, que si vosaltres agafeu el tren aquest dels ferrocarrils que teniu aquí, us aneu, baixeu a l'estació de Provença, només cal que pugeu dos carrers amunt a la Diagonal, arribareu a la casa aquella modernista de les Punxes i veureu que sota posa Trio Dos Banc, que és un banc que té transparència, que no inverteix en armes, etc., amb el qual podeu començar i que no es preocupi, sobretot. I si no us agrada per qualsevol raó Triodos, podeu pujar una mica més amunt, continuant en el barri de Gràcia, i trobeu una altra banca ètica que es diu Fiare, que està ubicada, penso jo que per ser banca ètica, en un carrer molt adequat de Gràcia, perquè està ubicada en un carrer de Gràcia que es diu carrer de la Providència, el qual està molt bé. Bé, per tant, banques ètiques seria una altra cosa. Última cosa sobre qüestions financeres i després ja passo a les conclusions finals. Mireu, amb això que diré ara no m'hi posaria fort perquè ho haig estudiat. Però ja que sou tants aquí, m'agradaria dir-vos. La Miren ens ha parlat molt de la situació de la Unió Europea. I jo l'altre dia vaig llegir en un diari que respecto, que és el mateix que els ciutadans, que es diu Le Monde, una proposta que ja fa temps que corre, que és que perquè no hàgim d'anar a rescatar tanta gent, més voldria que generéssim un segon euro. Que féssim l'euro de primera i féssim l'euro de segona. Els països que poden seguir, que segueixin, i els que no poden seguir, que no hagin de fer masses coses, que puguin devaluar la seva moneda, i un euro de primera doncs, serviria per Alemanya, serviria per Àustria, serviria per Holanda, serviria per França, i l'euro de segona serviria per Espanya i per Portugal, que poguéssim anar sense necessitat de rescats. Potser m'agradaria tornar a la passeta, però jo ho trobo més difícil, tot i que us haig de confessar que amb la passeta jo hi tenia una simpatia especial, perquè no sé si us heu donat compte que la passeta és una moneda catalana. La passeta la va fer un senyor natural de Calaf, que es deia Laureà Figuerola, i està, li va posar nom català, perquè en aquell temps hi havia unes monedes que eren uns 10 tons així de grossos, un de més petits i un de més petit de tots. I aquell que era més petit de tots, què era? Era una peça petita. I una peça petita en català es diu passeta, perquè si en lloc de batejar-la en català una peça petita passeta l'haguessin batejat en castellà, s'hauria dit piececita, però es deia passeta. I com que es deia passeta, doncs a Madrid sempre van identificar catalans amb pessetes de tota la vida. Bé, per tant, potser ja m'agradaria tornar a la passeta, però no. Més val que fem un doble euro i aleshores ens podria fer el que ha explicat la Miren, que és anar a rescatar Grècia. No sé si us heu fixat, l'any passat el govern espanyol, per rescatar l'euro de Grècia, va haver de col·locar 10.000 milions d'euros, que és exactament el mateix que ha estalviat el senyor Zapatero amb el seu plaquet restrictiu que ens ha aplicat aquest any. I per què van donar els 10.000 milions d'euros a Grècia? Home, si els haguessin donat pels grecs encara ho tindria, però no. Els van donar perquè, com ella molt bé explicava, pagués Grècia el deute amb bancs alemanys i amb bancs francesos. I per què tenia Grècia deute amb bancs alemanys i amb bancs francesos? Perquè Grècia s'havia endeutat comprant moltes armes a Alemanya i a França. Tot el que ens han tret aquest any a nosaltres, exactament la mateixa quantitat ha anat a Grècia perquè Grècia pagui les fàbriques de pena a Alemanya i a França. Això és impresentable, intolerable, incontrolable. No podem anar... Anem ja cap a la part final del que us volia dir, perquè més tard a les 10 no seria aconsellable de plegar. Què més hauríem de fer? Fins ara he parlat de mesures financeres.
Parlem ara d'altra gran dama de la crisi, que és l'atur, mesures laborals. Podrem trobar feina per 5 milions? Jo diria que ni el que deia la Mira, ni la Mercro d'ell, aquella que posava el nom de la senyora Salgado, ni a l'any 16 o l'any 17. No, no, no. A l'atur no ho traurem mai, mai i mai. A no ser que fem l'única cosa que es pot fer, que és repartir entre tots el treball existent. Que els que tenim feina seguim part de la nostra feina, els que l'entenen, i els que l'entenen tinguin part de la nostra feina. I això que dic no és cap utopia. Això que dic és, per una banda, la història, i per altra banda, França. Fa 12 anys hi havia un govern francès en mans d'un senyor que es deia Lionel Jospin. Què va fer en Jospin? Va passar la jornada laboral de 8 a 7 hores. La setmana, en lloc de 40, tenia 35 hores. Va alliberar 5 hores per passar-les a l'aturat. En dos mesos, França es va treure al damunt 1,5 milió d'aturats, que són els que tenia aquella. I vosaltres direu, doncs mira que bé, jo abans cobrava 40 i ara passaré a cobrar 35. Això no és just. No, tu cobraràs 35 hores treballades i 5 hores aturades perquè les acabes d'arreglar un aturat. En el local cobraràs 35 hores d'una manera, 5 hores d'una altra i acabaràs cobrant 38 o 38 i mitja. Què més vols tu que tens la sort de tenir feina, passar de 40 cobrant 38 i mitja, que aquell que no té feina ara també et digui 38 i mitja. I això que us diu és exactament l'història. Si llegiu les novel·les d'en Dickens veureu que al principi de la revolució industrial es treballava 16 hores al dia. Després se'n van treballar 14, després se'n van treballar 12, després se'n van treballar 10, ara se'n treballa 8. I qui som nosaltres per trobar la història? En podem treballar 7, en podem treballar 6, en podem treballar 7. Això és el que dic. I això no pot fer. Això pot fer el govern, efectivament, el govern de França ho ha fet. I més pot fer el corredor. Jo tenia dos estudiants, en tenia un, pobret mai trobava feina, i tenia molts. Doncs que mai trobava feina a l'acabar la carrera. Un dia em va venir a veure més content, em va dir que ja tenia feina, i quan li vaig preguntar quina feina tenia, doncs em va dir que un company seu, que també havia sigut alumne meu, havia tingut més sort, havia trobat feina, però volia fer un màster i no tenia temps. I li va preguntar a l'amo si podien repartir la jornada, normalment l'amo va dir que sí, perquè el general diu que no, i ara ell feia mitja jornada, i l'altre feia mitja jornada, un podia fer un màster i l'altre no tenia temps. Per què no s'han de fer les coses? Només fer. Qui ho pot fer? El govern. Qui ho pot fer? El govern. Qui ho pot fer? L'empresa. A l'any 83, en plena crisi d'aquest que deia del petroli, vaig tenir ocasió de fer un viatge que em va quedar gravant tota la vida, a Guipúscoa i concretament a Mondragón. A Mondragón en aquell moment hi havia una cooperativa que estava especialitzada en la fabricació de cuina, i aprofito per fer una propaganda, marca Fagot. Em van explicar que ells tenien 35.000 treballadors i no tenien feina perquè estaven en crisi i amb les cuines que els encarregaven només podien donar feina a 30.000 treballadors. Havien decidit acomiadar a 5.000 persones. Ho van plantejar-ho a l'assemblea de la cooperativa, les cooperatives tenen l'assemblea com a òrgan màxim de decisió, i els treballadors de la cooperativa van dir que tots es quedaven allà. Aleshores la direcció va dir, home, ho tenim difícil perquè se'ls creu tots, aquí un any no quedarà ningú. I els treballadors van fer una proposta ben raonable, van dir, escolta, si tu el que vols és passar de 35 a 30.000 treballadors, és que ens estàs dient que et sobra el 15% de la plantilla. Lo qual és el mateix que dir que et sobra el 15% de la massa salarial. El que tu has de fer és reduir-los un 15% al sou a tots vosaltres, estalviaràs la mateixa quantitat i ningú anirà al món. I així ho van fer, van reduir el sou en 15% a tots els treballadors, tots es van apretar una mica el cinturó i ningú va anar al carrer. I han tornat a fer exactament el mateix, ara, amb aquesta nova crisi. Però és que mentrestant els temps es van girar millors, aquests de Mondragón es van ampliar amb una cadena de supermercats que es diu Eroski, que segurament coneixeu, i a hores d'ara tenen 110.000 treballadors, i és la cooperativa més gran d'Europa. Segur que tenen problemes, no una gran, però això ho saben fer. I encara en aquell moment em van explicar una cosa interessant, que com a cooperativa feien funcionar una cosa que en deien forquilla salarial. Què volia dir forquilla salarial? Doncs que el treballador amb un sou més baix i el treballador amb un sou més gran havien de tenir un diferencial de 3 a 1. Això també és un tema que almenys a la base de l'Unió s'ha discutit, i les empreses no s'havien de posar un sou màxim i un sou mínim. 3 a 1. Molt bé, em va agradar la proposta. Però ara fa un parell d'anys vaig coincidir amb un xicot que parlant amb ell va resultar ser treballador de Mondragón. I li vaig dir, escolta, fa uns 20 anys us vaig venir a veure i tenia una forquilla que anava a 3 a 1. Encara teniu aquesta forquilla? I em va dir, sí, la forquilla sí, però el 3 a 1 no. Perquè ara han entrat els col·lectius, han demanat molt sou, els he dit que sí, i ara, com que els instituts ens obliguen a tenir forquilla, la marquem de 9 a 1. De 9 a 1 és molt poc cooperatiu, això no m'agrada gaire. I vaig quedar una mica dolgut, una mica empipat. Però tan sols una mica, perquè just ara fa 2 anys, per aquesta època, havia fet Figa, una altra gran empresa que tots coneixeu, de cotxes, el més gran del món, que es deia General Motors.
va exigir un informe sobre General Motors i resultava que també tenien formigues Fabià. Però no anava de 1 a 3 ni de 1 a 9, anava exactament de 1 a 750, per si us interessa. I a l'estat espanyol hi ha una empresa que no va de 1 a 750, però que va de 1 a 600, i que es diu Banco de Bilbao, Vizcaya, Argentari. Ja veieu com van les coses. I també em vaig assabentar que aquests de General Motors havien anat malament i que el govern americà, cosa que no acostuma a fer les empreses, els hi va donar diners per salvar-la. Quants diners va donar el govern americà a General Motors per salvar-la? 50.000 milions de dòlars, equivalent d'un any de lluita contra la fama nova. I un cop va haver salvat a General Motors, el govern americà va dir, home, ara hem salvat en aquests. Doncs en cap de poc és que no tornin a caure. Per tant, el que farem és canviar l'equip directiu. No ens quedarem l'empresa, però canviarem l'equip directiu posant-nos en confiança que no faci anar l'empresa malament. I van nomenar una empresa nord-americana d'aquestes que fa gestió d'empreses perquè s'encarregués de gestionar General Motors. És una empresa americana, que no sé si heu sentit o no mai, que es diu Carlyle, escrit Carlyle. Potser Carlyle no la conegueu, però molt probablement coneixereu una filial seva espanyola, que un cop a l'any ho revisa el cotxe i que es diu A+. Doncs bé, A+, és Carlyle, i Carlyle té un grup interessant d'accionistes que de seguida em vaig informar qui eren. I entre els accionistes més destacats, a Carlyle hi ha dues famílies prou conegudes. Una família que es diu Bush i una altra família que es diu Bin Laden, exactament. Bé, això és una cosa que val la pena. Anem ja acabant definitivament. Primer, respostes financeres. Segon, respostes laborals. Tercer, no m'agrada gens, però estic obligat a dir. No m'agrada gens, però estic obligat a dir. Quan el món no funciona amb justícia, que és el moment actual, i la gent no té salaris dignes, la gent no té pensions com cal, si no funciona la justícia i tu no pots tenir ingrés i no pots pagar lloguer al teu pis, i a l'altre, tant de bo, tant de bo, arribi tant que si no tens un pensament de gust per pagar lloguer, i que no s'ha de fer. Recordem que això no és bo, i ho pots fer, però quan la justícia no és bo, i per tant, si no és bo, si jo aplaudeixo tantes, i el banc de convenients, i la Creu Roja, i la Ciutat Municipal, i tots aquests que fan això. Sí que no s'ha de fer. Què més? Doncs anem acabant ja amb tres partides més coses. Jo no sé si sortirem o no sortirem de l'estat d'ells. En el millor dels casos mai serà abans de l'estat. No sé si sortirem o no. Però en tot cas una cosa que sí que és aquí. Si mai, mai, mai ens mai hem de recuperar el creixement. Els països del nord, el creixement s'ha acabat. Hem d'entrar en el decreixement. Hem abusat massa dels recursos del planeta. I això no ho podem mantenir mai més. S'ha acabat. Per favor. Una cosa que es diu, que s'ha de fer. Els ecologistes, que no s'ho veuen. Fins 1980, tot allò que ens demanen, malbaratava el planeta. El planeta recuperava l'ensenyament. És a dir, que si portàvem l'aigua, es posa a l'aigua. Que contaminàvem l'aigua, els vells ho feien. Però per tant, en els 1986, hem anat tan de pressa pel consum humà que el planeta ja no hi ha temps a recuperar. I l'última dada la que disposo, i dirà uns llibres de caràcter i teoria sobre el planeta, l'última dada que disposem correspon a l'any 2009. Encara no han sortit les dades de l'any 2009. I què va passar el 2009? Que tot allò que el planeta va recuperar el 2009 no era el que els humans havien consumit el 2009. Era el que els humans havien consumit de l'1 de gener al 23 de setembre de l'any. I del 24 de setembre al 30 de desembre. Doncs, per aquest pal de l'any de l'any, no ens hem d'explicar el que hi ha. I aquests 900 milions de dòlars consumim el 75% de la població.
de créixer, no de desenvolupar-nos. No en tenen cap culpa. Els hem cridat quan ens feien falta. I ara, sense cap raó, els traiem. Oblidant-nos diverses coses. Oblidant-nos que nosaltres ara els traiem. Però el dia de demà probablement els necessitarem. No dic això com una acció estudiant. Dic això com una acció egoista. Perquè els necessitarem, donat que Espanya té una de les posicions més emprenyades del planeta, tal com es pot dir molt bé, Espanya, França, Portugal, Itàlia, tenim les quatre poblacions on hi ha més població de totes. Just al contrari del que passa al Marroc, Algèria, Tunísia, etc. Aquí tenim població. Per què? Quan doncs es va acabar allò que en dèiem el fet del punt de d'aquells que havien d'haver nascut de 30, 35, 40 anys. Amb la qual la nostra piràmide d'edat no és com hauria de ser, com hauria de ser la nostra piràmide. Ballava aïllat damunt de la piràmide. Però bueno, la nostra piràmide com és, la nostra piràmide és així. Fa un forat aquí on aquesta nova neixa, gràcies a la migració, per tornar a la revolució. I què tenim al forat? Què tenim aquest forat? A la segona edat. I la segona edat com a mitjana és important, perquè és la que ha de fer una tercera edat, la que ha de fer una educació a la vida. I allà on hi hauria d'haver que treballi de pati, tots, hem d'informar per una estabilitat. Com el programa de formació? Coneixements. I qui? De la gran educació de la gran educació.
asseguro. Això des de l'any 2000 fins al 2008, mentre jo va arribar a la crisi, no era una recuperació dels diners, era una professió. Cada any van arribar 152, 153, 154, 154, 154. Ara la veritat és que s'ha aturat. S'ha aturat perquè, doncs, evidentment, hi ha la crisi. Però fa pocs mesos, a la universitat, en nom de Caixa de Catalunya, va treure un estudi i va dir que com que han rebut immigrants que s'hi vagin a la crisi, aquesta no pot ara entrar en falta. I que d'acord amb les seves previsions, si sortit de la crisi el 2014, el 2015 fins al 2025, faran falta l'arribada espanyola de 250.000 immigrants nous. I si no ens jubilem els 7 anys de l'any, jo crec que ja veieu com es fa. I encara no hem fet d'any. Aquesta setmana està molt bé. Hi ha hagut uns personatges feixistes, xenòfons, que es diuen García Albiola de Badalona i que es diuen Josep Anglada, de la plataforma de la Catalunya.